Bona tarda. El Departament d'Educació vol que les noves metodologies a l'aula s'estenguin a totes les escoles i instituts del país. La Generalitat es fa seu i vol liderar el moviment de renovació pedagògica Escola Nova 21 i incorporar-lo a la resta de xarxes pedagògiques que ja hi ha. Per això el Departament d'Educació i el món local, l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya acaben de presentar un acord perquè la innovació pedagògica arribi a tots els racons del país. Es marca en un termini de 10 anys i a falta encara de pressupost, Educació assegura que hi haurà una dotació important per la formació de mestres. Quina és l'estratègia del departament? Sumar esforços. Sumar esforços de totes les xarxes del treball col·laboratiu. Volem centres educatius que no competeixin entre ells. Volem centres que col·laborin entre ells. En definitiva, volem centres que aprenguin i que avancin plegats. Esperem que es consolidi aquesta manera de treballar cooperativament, que s'iniciï una nova dinàmica i que es tradueixi en un augment, entre d'altres, de recursos per l'educació pública per tal de poder seguir lluitant per l'equitat i la igualtat d'oportunitats. La Generalitat, doncs, vol agafar el relleu d'Escola Nova 21, una de les aliances pedagògiques per transformar i actualitzar el sistema educatiu. Va néixer el 2016 i en 2 anys ha arribat a unes 500 escoles i instituts, dels gairebé 3.000 que hi ha, tant públics com concertat, 490 en concret. En aquest intercanvi de coneixement i metodologies innovadores han implicat més de 17.000 docents i gairebé 230.000 alumnes. Són gairebé una quarta part de l'alumnat, des d'infantil fins a l'ESO. Amb la decisió del departament, aquesta iniciativa, impulsada pel Centre UNESCO Catalunya, la Fundació Bofill i la Diputació de Barcelona, esdevé política pública. I això vol dir que el Departament d'Educació en liderarà l'expansió. Ara hi ha una seixantena de xarxes de treball cooperatiu entre escoles i es vol que s'escampi per tot el territori, juntament amb altres xarxes que ja existeixen. No hi ha una recepta única ni una fórmula màgica. Es tracta d'incorporar-se durant uns dies en una altra escola, fer-ne un tast i agafar allò que més agradi i més encaixi amb el teu centre. Això és el que fa l'Eva, que ha deixat 15 dies la seva petita escola rural, la de Solivella, per fer immersió a la realitat d'un gran centre, d'una gran ciutat, i prendre'n nota. La lliure circulació que tenen els alumnes, l'autonomia, perquè són molt autònoms, i doncs, això n'aprendrem moltes coses, perquè de totes les propostes que hi ha a cada ambient són molt riques. A part de cada ambient hi ha una zona que és la de matemàtiques, una altra que és coses més de la llengua, vull dir que està tot integrat, no ho separen. A l'Escola dels Encants de Barcelona, un dels 25 centres impulsors d'Escola Nova 21, no s'organitzen per classes, sinó per ambients, en què es mesclen alumnes de diferents edats de cada cicle, o, com diuen ells, comunitat. Cada comunitat té un temps determinat de lliure circulació i en aquells moments s'obren les portes dels ambients i es comuniquen els ambients. Aquesta és una metodologia de treball i a Escola Nova 21 n'hi ha tantes com centres implicats. Escola Nova 21 volia ser només un catalitzador de canvi, per fer que el canvi tingués una posició de no retorn. I precisament per nosaltres l'èxit és que tot això esdevingui política pública, que això pugui arribar a tots els centres, que sigui l'administració educativa qui tingui els instruments perquè cap escola pugui dir que no pot canviar. Alguns experts alerten, però, que perquè això sigui una realitat cal dotar de recursos als centres i implicar-hi la universitat. Necessitem unes bases teòriques molt fermes, necessitem que hi hagi la universitat que ens ajudi en aquests processos, ens acompanyi, per realment donar coherència i donar contingut en aquests canvis. Aquest projecte ha treballat intensament amb 30 escoles mostra del total de 500 centres que hi participen i que continuaran expandint aquestes xarxes. Va néixer com una iniciativa de 3 anys amb l'objectiu de desaparèixer a finals de l'any que ve, perquè els centres avancin sols. Bé, ara, de la mà de l'administració.